Benvinguts un altre cop al canal Plemi i ara fem les segones partides que fem amb el meu amic, que ahir no us les vaig poder penjar totes, però bueno, avui les mirareu i bueno, vale? A veure, com que amb el meu amic jo jugo molt bé, saps? Vamos! No, no pot ser, brother. Què? Com em pot tocar aquest mapa ara mateix? Bueno, en fi, que seguirem, a veure què fem. A veure. Ih! Quina caca! Em anava a sortir el Samu, El meu germà també li anava a sortir. Bueno, ara no estem amb el meu amic, per lo que acabo de veure. No ho sabia ni jo. Vaig fer una patadeta per avançar més ràpid. Ui! Què? Va, acaba! Ui, em pensava que no acabava. Va, bueno, em passa això. No m'ha funcionat el truc de doble salpatada. Oh, no. Oh! Que fals, por Dios, que és el joc. Bueno, vaig primeríssim encara, no sé per què. M'he posat així atrás mirant a veure si venia algú, però no funciona el truc de veure si ve algú. Ai! Va, mola aquest emote per trolejar els altres bots. Una banana. Si algú s'ha de menjar el boti. Ah, que no hi és. No, que no hi és. Oh, no! Ja l'he pifiat. Bueno, seguim. Va, que em puc classificar? Sí, vamos! What? Què acaba de passar? Bueno, estem a la segona rondeta i... Sí. Però a veure, com ho fotem a... Vamos! Piva puig! Bueno, ara us ensenyaré un protip que... Bueno, ja ho llegireu, en fi. Bueno, en fi, a veure si em surt... No m'ha sortit el protip. Vale, a veure, ja ho sé, aquest protip és molt difícil i no us el recomano perquè et pot anar molt malament. I a vegades et pot anar superbé, efectivament. Però, en fi, normalment et fa perdre el temps. Bueno, ja estem a la zona dels martells, vaig intentar... What? L'he pifiada moltíssim. Bueno, vaig intentar de passar-me tot el mapa, doble salt, pap! Oh, he tirat un bot! L'heu vist? Bueno... A veure, vamos, a veure, jo... Me cago en tot. Aquella banana hauria d'anar al boti-boti. Ah, hola, germanet. Vull fer una patada. Què has fet, hombre? Bueno, em classifico i ja és clar. Veus? És que jo quan em classifico i ella es classifica. Vale, aquest alien no es classifica, no li dóna gana. Bueno, ja estem a l'última ronda. Això ha passat rapidíssim, tio. Els mapes me'ls passo, així és un pim-pam, Bueno, va. Jungle Roll, vamos! Sí! Vale, és a la final, I ara ja no hi ha el meu amic. Però crec que em vindrà de gust trolejar el meu germà, això sí. A veure, com que clar, és el meu germà i em vol deixar guanyar corones... A veure, vaig inventar-me un protip a mi mateix. Em vaig inventar un protip. A veure si em surt el protip inventat d'en Plemi. A veure si em surt. Vamos! Què? What? Uau, quin protip més guai, no? Algú s'ha enterat d'això? És el protip més al·lucinant del món. Guai, si llavors fas patada i ja et passes al mapa en... What? Què acaba de passar? Això sí que no m'ho esperava. El meu germà em segueix. Bueno, però com que és el meu germà, sap que estic fent un vídeo, doncs efectivament crec que em deixarà guanyar la corona. Bueno, aquí faig el protip, me'n vaig per allà. Bueno, aquest protip us el vaig ensenyar al primer vídeo. No sé si ho sabeu. Va, no m'ha sortit. Una caca. Vale, aquí vaig a trolejar i com que el meu germà està aquí, doncs em deixarà guanyar la corona. Que sí, que és molt amable i em deixarà. Doncs vaig a fer l'emoticono perquè, va... Bueno, és que no sé si fer-lo. Em deixes? Sí. Vale, pues ja està, ja em quedo aquí estirat i fins que... Ui, que venen! Ha! Gràcies, Marcelito. Vamos, corona per Plemi, la segona corona... Ai, la tercera corona. Per Dios, que això va rapidíssim. Bueno, tercera corona per Plemi, 1, 2, 3, i ara farem una partida amb el meu amic, si està d'acord. Va, reconnectant del grup. Això és una caca que posis reconnectant del grup, Però bueno, és igual. Vale, ja estem aquí amb el meu amic, que m'està dient els números. A veure, 7, 7, 2, 5, 3. A veure.
Vale, sí, estem amb en Tutu 1344, el meu amiguet i l'MTM Plem i YouTube. Sí, així m'agrada, i amb en Plem i 1, 2, 3. I bueno, a veure, jo crec que ara no guanyo la corona, però a veure, tot pot ser, no? Perquè ja porto guanyant moltes corones seguides, que sí? Bueno, en fi. Buah, com va de lenta la partida, Buah, jo ja estic molt cansat de jugar tanta estona i sempre guanyar corones, no? Vamos, Flor Flip! Vale, ara ja no estic cansat perquè m'encanta aquest mapa. Bueno, vale, Flor Flip, doble salt al principi faré. Ho sabia. Bueno, vaig a fer el protip, que és salt doble salt. Veieu que t'avança i t'estalvies tot això? Bueno, en Tutu va per l'altra banda. Bueno, aquí hi ha un protip que és anar per al mig i fas salt doble salt i passes per allà al mig. Mira, això és un protip, salt doble salt i et passes per aquí. La majoria de protips es fan fent salt doble salt com acabo de fer ara aquest. No ho entenc, jo. Perquè s'haurien de fer així i no d'una altra manera. Ui, que el tiro del boti-boti, L'he tirat al boti-boti. L'he tirat al boti-boti, la banana. Uau, la banana és el pitjor emote de tots, però també està divertida, per trolejar els altres. Vaig a fer un emote. Que estic de vacaciones. Ja ve el meu germà. Acabo de travessar! What? Heu vist? Ho ha vist algú, a part de jo? Perquè ara em surt el broti! Bueno, en fi, vaig a tornar a fer l'emote perquè... que venen! Bueno, a veure... El meu amic que fa l'emote... Ara veurà, mira... Pumba! I vai! Uah, es classifica el meu amiguet. Amb el que volia desclarificar. Va, que malo que és aquest granjero. Estic canviant perquè no m'agrada. Aquest policia, Què foten aquests dos? Sí que són bots, Sí. Doble salt? No saps fer doble salt? No me digues. Va, no es classifica. Bueno, va, anem a l'última ronda amb el meu amiguet, que ara no sé qui guanya, la veritat. Anem a la segona, perdó, la segona. A veure, va, posem-li canya. A veure. ¡Vamos! Muntanya de nieve, o com es digui, mapa. Bueno, és igual. Posem-nos les piles perquè si em surt el Samutri, que us adelanto de tots, amiguetes? Va, no m'ha sortit. Què? Això és una de les coses que poden passar si no et surt el Samutric i no mola. Vale, he de fer-ho com tots els normis i tots els bots. Vale, faig una patadeta per avançar, que això no ho fan tots els normis ni tots els bots. Espera, patadetes. M'he donat control a la brana i no ha afectat la patadeta. Va, he acabat doble salt, vamos, sí. Em classifico el primer? No pot ser. Brother, què està passant? Vamos, Gigi. No, el meu amic està aquí fent emotes, que dolent. Pagapumba, la patadita que té. M'he classificat fent la patadita, això sí que no m'agrada. Però vaig a mirar el meu germanet, a veure com juga. Ai, no funciona. Sí. On està? On estàs? Aquí, ja t'he passat, molt bé. A veure què fas, Que t'estic mirant, A veure. M'estàs baixant aquí tota la castanya, com tothom faria. Mola molt mirar amb aquesta pantalla. What? Què està passant? What? Algú entén això? Està volat, però està classificat. What? Mireu! What? Què està passant? What? Però s'ha classificat, S'ha classificat, ho heu vist, Mira. I s'ha classificat, a més. Ostres. Com és d'estrany el joc, Va, què toca? Vamos! Con el drop! Ai, aquí, Vale, va. Vaig ocupar fitxes, que és el millor de tot. El meu germà sempre ens segueix. Heu vist en Tutu. Li podeu dir Tutu, és un nom molt guai. Bueno, en Tutu, ja s'ha caigut. Oh, no! Bueno, estic sola a la primera plataforma. Us imagineu que aguanto tota la primera plataforma tot el rato? Hi ha 2 eliminats, els bots són malíssims. Que encara puc aguantar la primera plataforma? Això es comença a posar una miqueta complicat, Què faré? Què faig? Doble salt? Vale. Aquí no és com en l'avalanche, que no s'ha de fer doble salt. Hi ha 6 eliminats. Guanyo la corona aquí dalt? What? Que guanyo la corona? Aquí dalt? De tot? No pot ser, brother. Sí! Vamos! Què és això?
Una Gigi para premis! Vamos! Un altre Gigi. Uau, quantes corones porto guanyant seguides, Uau, és que... La veritat és que sí que la gent és malíssima. I acabem aquest vídeo ensenyant-vos totes les meves skins. Aquí teniu tots els meus comunes, ja veieu que hi ha comunes que no m'agraden ni quasi, però la majoria no m'agraden. Bueno, m'he triat el color negre i algun dia ja em triaré el normie, però és que tenia moltes ganes. Bueno, aquests són tots els meus dinosuales, que ja veieu que tinc un piló. El boxeador m'agrada molt, dinosual? Sí, m'agrada molt. Bueno, aquí de raros hi ha que m'agraden i hi ha que no, Però aquell de la Champions és divertit. Va, el que m'agrada molt és el samurai aquest raro, M'encanta, està guapíssim. Bueno, llavors hi ha aquests que no m'agraden tant. El panda també està guapo, Hi ha skins que no sabia ni que tenia, Com ara, per exemple, alguns com el motorista aquest. No tenia ni idea. Aquest sí que m'agrada molt i està bastant guapo. El Superfan, el Showman, que aquest m'ha abandonat el passe, el robot, el Miaus, que està guapíssim, el panda aquest, bueno, el Tiranosaurios, el Maximum, bueno, tots aquests, saps? Els tiburó, els dimonis, el ninja, per Dios, són els millors els ninjas. Bueno, aquest també està guai, el robot, i com ja veieu està molt guapo. Bueno, el lleó, que no tenia ni idea de que no sé com em va tocar, ara em treus el ninja vermell. Bueno, són iguals per mi aquests dos ninjas. Bueno, i ara venen els legendarios, que per cert no tinc cap especial. Ja sé que tots els youtubers en tenen, però jo no. Bueno, ja veieu que les skins legendàries en tinc bastantes. I aquí venen els emotes que tinc. I si algun dia podeu enviar comentaris i em poso tots els emotes que vosaltres vulgueu, les poses, les skins, tot el que vulgueu vosaltres. Triareu la meva partida el que em posat. Bueno, i espero que us hagi agradat aquest vídeo i mireu aquestes pissades que guapes, per Dios. I acabem amb això. I gràcies per mirar el vídeo. No, deixeu un like i subscriviu-vos, sisplau. Us ho suplico. Adeu!